Bona tarda a tothom. Anem a començar. Avui és un dia d'aquells que esperem amb molta il·lusió durant tot l'any. Avui Vilablareix s'omple de vida i es prepara per donar el tret de sortida a la festa major amb el pregó tradicional. La festa major és el moment que ens trobem pels carrers, a les places, amb la família i els amics. És aquí on Vilablareix es fa gran, amb la convivència, amb la proximitat i amb aquest sentiment de comunitat que tant ens defineix. Som un poble que creix i mira endavant, però que sap d'on ve, preservant la identitat del poble i que estima les seves tradicions. Durant la festa major de Vilablareix, el poble batega més fort que mai. I ens agraden les tradicions, però també la modernitat, fent que cada any hi hagi novetats en el programa de festa major. Vull fer un agraïment molt sentit a la Regidoria de Cultura i Festes, la Judit Auguet, conjuntament amb la tècnica de l'àrea, la Marta Angelats, així com tot el personal de l'Ajuntament que han treballat de valent perquè la festa sigui una realitat a Vilablareix. També vull agrair la participació de totes les entitats del poble, que hi participen voluntàriament i amb una dedicació admirable. Sabeu que m'agrada participar dels diferents actes que es munten i em dono fe de la il·lusió en què es preparen i la voluntat de fer-ho cada vegada millor. A totes elles, moltes gràcies. Aquesta participació també ens defineix com a poble. També els voluntaris de protecció civil, que col·laboren desinteressadament pel bé de la ciutadania de Vilablareix. I aprofito també perquè m'ho han dit ells, que si hi ha persones que vulguin col·laborar al poble, poden venir a apuntar-se per poder-ho fer. Realment és un servei que dona al poble. Durant aquests dies us convido a sortir al carrer, a participar dels actes, a gaudir de la música, de la cultura i de les tradicions, des dels més petits fins als més grans, perquè al final el que recordarem no seran només els actes, sinó els moments viscuts plegats. Gaudim-la intensament, compartim-la amb qui estimem, recordem els que ja no hi són i fem que aquests dies siguin un cop més inoblidables. I ara sabeu que els protagonistes d'avui, els nostres protagonistes de la Festa Major de Vilablareix 2025 són el Tecnoateneu, que celebra aquest any el 10è aniversari. Primer de tot, vull agrair que hagin acceptat ser pregoners de la Festa Major. És un orgull com a poble que estigueu entre nosaltres. Un grup de persones que participen activament en Vilablareix són els que col·laboren quan fem l'encesa de llums per Nadal allà a Can Gruar, amb el nostre tiler, i organitza també jornades tecnològiques com el GITEC. I sempre estan disposats a col·laborar i innovar a Vilablareix.
Fa molt de temps, en una galàxia no tan llunyana, en aquest petit racó anomenat Vilablareix, va néixer el Tecnoateneu. Un espai on la força no és només mística, és coneixement, codi lliure, robots, impressores 3D, projectes compartits i moltes ganes d'aprendre. La nostra força és la curiositat. És obrir un aparell per entendre'l, escriure una línia de codi, soldar un cable, muntar un robot o ajudar algú del poble a reparar allò que semblava perdut. Aquesta força ens ha portat a fer cursos gratuïts, activitats de formació, la Gitec, el Tecnorecleu, l'encesa de llums de Nadal i projectes que han fet viatjar el nom de Vilablareix més enllà del nostre municipi, com aquella cortina d'aigua digital que va aparèixer en webs tecnològiques d'arreu del món fa 10 anys. Però cap Jedi camina sol. El Tecnoateneu no existiria sense el suport de l'Ajuntament, que va creure en nosaltres i en el projecte, i ens ho va posar tot extremadament fàcil. Ni sense el poble, que ens ha acollit durant tots aquests anys, perquè la veritable força no és només la tecnologia, és la comunitat que la comparteix i la fa servir per millorar la vida de tothom. I avui també volem reivindicar una cosa important. El talent tecnològic no té edat ni gènere. Bona tarda i benvinguts tots els vilatans de Vilablareix i del Perelló. En primer lloc, des del Tecnoateneu és un honor que ens hagin demanat de fer el pregó. No ens ho pensàvem. Fa 10 anys que som aquí, encara som mig vilablaretencs, però encara no del tot. Esperem seguir-hi molts anys. Quan acabem us podeu fer unes fotos amb el personatge aquest, perquè el que té la gent del Tecnoateneu és que són una mica friquis. Jo particularment no gaire, i aquests que corren per allà amb la samarreta taronja no són repartidors de votar, són membres del Tecnoateneu, i em fan fer els papers aquests de friquis que no són els meus. Diguem, venim representants del Darth Vader i jo teòricament l'emperador, que som al costat fosc de la força, però més aviat ens hauria d'identificar amb l'Obi-Wan o Yoda, que són els del costat lluminós de la força, però bueno. Pels que no conegueu el Tecnoateneu, som una associació que reuneix gent una mica friqui, diguem-ne, o que els agrada la tecnologia. Però no és una cosa molt rara, diguem-ne. Convidem a tothom del poble que, si en vol ser partícip, doncs que vingui a veure'ns en el local que està davant del TAP i que vegi què fem. No cal ser soci, que vingui només per veure'ns. Un Ateneu és una associació que es dedica a divulgar saviesa, a divulgar coneixement. I nosaltres el que fem és divulgar el coneixement tecnològic, que és la part que ens agrada més. I la part maker, que vol dir fer coses amb les mans, desmuntar coses, arreglar coses, totes aquestes aficions que molta gent no es fa a casa, doncs allà ens agrupem i podem fer coses que un de sol no podria fer, perquè un no pot saber-ho tot, però sempre hi ha un altre, algun company, que pot fer-ho i ajudar a fer el projecte que un té en mente. Per tant, us convidem a venir, que veniu un dia els dimarts, els dijous que som allà, i l'únic que heu de fer és entrar, dir hola i vinc a veure què passa en aquesta casa. Evidentment, allà, a part del que han dit, que fem cursos i així, intentem estar al dia de les últimes coses. Per exemple, en aquest moment, doncs, el que hi ha més és, a la boca de tots, és la intel·ligència artificial, i allà l'utilitzem cada dia, i ens ajuda a fer uns projectes que d'una altra manera no podríem fer. Per tant, si en voleu aprendre, per exemple, és un lloc per venir i aprendre intel·ligència artificial. Però avui, que és l'inici de la festa major, us convidem, a més de la festa, a ser curiosos i acostar-vos a la tecnologia. El més important per avui, i la llaunarra, perquè m'han dit que em puc allargar com a molt 30 minuts, o eren 3, ara no recordo, és que tingueu unes bones festes, que teniu un programa molt xulo, he vist, i que hi ha cantants, actuacions i teatre de categoria, i per la part friqui, diguem-ne, cadascú ha de decidir si vol estar del costat fosc o del costat de la llum. Jo us recomano que, si podeu triar, us poseu del costat de la llum, que és el bo, encara que nosaltres representem el costat fosc. I els més joves, aquests que ja no parlem el seu llenguatge, heu hagut de mirar a veure com ho deien els bros, els locos aquests, ja paro de donar la turra, i si no voleu ser uns losers i passar una estona chill i deixar living als socis, també podeu venir a fanejar la clica i ja veureu que som una mica random, que no fem postureo, però que ens ho passem bé, que és un sou-sou.
benvinguts a la festa, que tingueu una bona festa major i que la força us acompanyi. Bé, doncs, després de tota aquesta explicació, us donem molt bona festa major a tothom i podeu fer ara un pica-pica aquí que us hem preparat i ens veiem pel poble. Moltíssimes gràcies. Sapigueu també que tenim a la pantalla, aquí a la pantalla ara uns efectes que segurament us agradaran molt. També ara podeu disfrutar-ho. Moltes gràcies.